Si mos destrossen Menorca, no podré fer cançons com aquesta, o similars, per tant... Me cago en Déu! Això no val! Això no pot ser! Soc lluminosa, soc un mirall, sol en jo es mirar. De la nit sóc el far. El sol volta en un dia i torna a començar. Vaig a la gent, seguim el mateix moviment. Por la vida, anant a l'infinit. Estan que vessen s'esforra sa claror. S'estiu encara muatgem, ja arriba sa tardor. Us hem mirat tots dos, quina trobada. Ells desig de matinada. No cap d'entendre, no entenc com, segons quins referents, volen fer unes coses, però la foto que mostren és l'altra. Que mos entenem, o no? Volen fer unes coses que diuen que seran molt bones per tots, però la foto que tothom entra i mostra les fires aquelles que tenim a Frankfurt, no sé on van mostrar les coses, mostren la foto d'aquella calata verge amb un aigua turquesa fabulosa. És com pasturar la cova. I així mos ha anat. Ara estem en una situació de recessió important i amb molta gent que no té feina. Un moment, per tant, molt perillós, perquè és fàcil fer veure que determinats projectes estrangularan l'activitat econòmica. A Menorca tornen a sonar projectes de camps de golf, acompanyats d'urbanització. Tornen a sonar esports esportius. A Menorca han tornat les pressions per desprotegir espais naturals molt, molt emblemàtics. Tot, diuen, orientat a reactivar l'economia. Davant d'això, hi ha molta gent disposada a dir que no mos ho creïn, que no mos creïn que aquests projectes serveixin per dinamitzar l'economia menorquina, que sabem que només serviran per requalificar terrenys i fer que pugin sobre el paper els actius d'algunes societats anònimes
i d'alguns propietaris que han perdut la relació d'estima a Silla que tenien els seus avantpassats. Els que vivim aquí i ens preocupant de seguir la vida pública sabem que la fórmula de desprotegir territori i construir més coses no és cap sortida. Tothom pot veure la quantitat d'edificis construïts sense emprar que tenim a Menorca. Tothom pot veure la densitat de cartells que diuen que es venen, edificis, cases, parcel·les. Hi ha una gent que fa el discurs de que Menorca està massa protegida i que això ofega l'economia. En aquesta gent li hem de dir que en l'ordenació territorial actual, abans de que la toquin, tenim encara una gran quantitat de terreny previst per urbanitzar. Menorca pot créixer encara de des d'un 30% més respecte dels terrenys urbans i urbanitzables que hi ha actualment construïts, en els nuclis tradicionals i les urbanitzacions de costa. Això ja ho hem dit, però sembla que hi ha gent que no ho acaba d'entendre. I de direm noms concrets. A Menorca hi ha creixements previst a cada nucli tradicional de cada poble, a Ciutadella, a Ferreries, a Mercadal, a Migjorn, a Aló, a Sant Lluís, a Castell, a Sant Climent i a Mó. I a més es mantenen creixements a zones turístiques com Canotells, Torre Solí, Son Bou, Sant Jaume, Sant Tomàs, Platges de Fornell, Son Saura, Punta Grossa, Coves Noves, Vinibeca Nou, Son Ganxo, Cat d'en Font, Vinissafú a Platja, Sant Andria. En tot això per fer, com poden dir que la planificació territorial impedeix el creixement urbanístic? Senzillament, això no és cert. No fa cap falta desprotegir nous territoris. No fa cap falta posar en perill espais naturals emblemàtics. No fa cap falta, és clar, si els governants governen amb un objectiu d'interès general. Que molta gent em mira. Quan li van dir al president del Consell, fa uns dies en sessió plenària, hem de saber emprar aquest patrimoni però sense consumir-lo. Tenim també un gran patrimoni social, que més fa estona que sap seu té. Un valor en alça que molts dels que estem en el món associatiu coneixem des de sempre. Des del GOC estem convençuts que es poden fer moltes coses per ajudar l'economia de Menorca, sense menjar morcilla. Aquests moments de crisi han de servir per impulsar noves economies, però que ajudin a solucionar problemes en tots de crear-ne de nous. Hem d'aprofitar per disminuir la gran dependència de combustible fòssil. Hem d'apostar per l'agricultura respectuosa, fent productes diferenciats amb valor afegit, amb el valor afegit de conservar una illa com aquesta. Hem d'impulsar i anar a cercar, si fa falta, indústries que vulguin empènyer processos basats en elements naturals, que vagin substituint les substàncies contaminants, que encara estem emprant. Hem d'avançar en la recuperació de materials que ara són només residus, però que es poden convertir en recursos. Hem de promocionar un turisme que vulgui conèixer aquesta illa i que vulgui ajudar a conservar-la. I sabem que molta gent està en aquesta línia. Si sabem sumar esforços, com ho hem demostrat prou vegades, podrem aconseguir que Menorca segueixi sent un lloc diferent. Moltes gràcies. Yo soy una mamá de chico, no, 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 no